Avui tenim al magazín un professional de la tele. Com nosaltres, però amb més experiència. Bon dia, com va tot? Què tal, com esteu? Moltes gràcies per convidar-me al vostre programa, Estic un poc nerviós. No passa res. Me va el corazón muy deprisa y todo, de los nervios. ¿Se escucha? En què estàs treballant? Mira, ara estem acabant de gravar el programa Un País de Llibre. És un programa que pots veure a moltes teles locals, al Levante TV, per exemple, o per internet, a la pàgina unpaisdellibre.com. Estic fent això i a banda estic fent teatre. Tinc un espectacle teatral. Jo vaig començar fent teatre i ara he tornat a fer teatre. Són aquestes coses, no?, que sempre dus ahí dins, intentant treure-les. Este chico, quiero decir, tendrá familiares, amigos que lo van a ver en televisión y van a pensar que se va un poco la cabeza. Ens hem enterat de que vas a venir pròximament per Benimaclet. El 12 de març estaré així al musical de Benimaclet fent aquest espectacle, t'ho dic sense acritud. Com dus la fama? La fama jo la duc bé. Madre tierra, el hombre es malo y te hace daño. La meva fama no passa més d'anar pel carrer i que algú em reconegui i em diga tu, treu la llengua! I està bé. Conta'ns alguna cosa curiosa que t'hagi passat entrevistant a la gent, perquè és que nosaltres hi ha vegades que és superdifícil. Home, el gènere de l'entrevista és molt difícil. A mi una de les coses que més m'agrada d'aquest ofici de conèixer tanta gent, d'entrevistar a la gent, és que tens oportunitat de fer coses que en la teva vida normal no faries si fores una persona que no entrevista altres persones. Ens podries donar un consell per a millorar? Una bona línia a seguir, un bon camí, sempre és intentar ser natural. Allò que diuen de ser tu mismo. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos avui en el magazín i t'esperem altra vegada. Molt bé, ha sigut un plaer, Gràcies. Molt bé.